Home, quan a més a més, perquè ha rebut un bloqueig Enriqui, però des del costat contrari, ara apareixerà des del costat contrari, Pitmaker, la passada picada és boníssima. És que davant d'una zona no només és aquestes passades exteriors, sinó que han d'arribar els bloquejos, les divisions, els talls del costat contrari, el rebot ofensiu, i una cosa que el Barça fa molt bé és defensar molt fort i sortir ràpid al contraatac i evitar la defensa estigui ja situada. Dacri doblant, hem vist la generositat d'aquest home, i és que bé, alguna cosa haurà de fer el Barça perquè l'estadística de llançaments exteriors en general és molt bona i de llançaments interiors també. Estan, a més, controlant el rebot i tenen bon balanç de pilotes recuperades i pilotes perdudes. Veiem com ha tancat perfectament aquí Pitmark. A veure si l'Etubos, que està de moment jugant com sempre fa, gairebé 5 jugadors oberts. Atenció, no hi ha un pivot clar, no hi ha un joc interior clar i busquen sempre circulacions dreta-esquerra, esquerra-dreta, jugar 1 contra 1 o 2 contra 2, però sempre molt espai al centre per poder fer talls. Sí, molt dolent. I això, evidentment, afavoreix. Sembla ja que s'instal·len gairebé definitivament en aquesta defensa 2-3 molt oberta. El Barça, insistim, l'està treballant bé. Veiem aquests passades per fora, ja està buscant entorn la pilota dins, el bloqueig dividint. Com a concepte d'atac de la zona, la veritat és que està força bé. Jo crec que precisament la falta personal és la quarta entre en bonus. El Barça no ha comès cap falta personal. Per Bonifaç Ndong. Però ha estat a la segona, La primera havia estat el jugador italià que havia controlat. No és fàcil d'aturar-los perquè segueixen jugant amb 5 homes oberts en atac i això és difícil. Obliga els pivots a estar lluny de l'anella i no és fàcil després tancar el rebot.